Bon dia, som en Marcos i en Marc i avui us venim a presentar la psicosexualitat. Aconseguir un desenvolupament psicosexual sa i satisfactori no és una tasca fàcil per als homes i les dones. La manca d'educació afectiva i sexual pot tenir aquestes conseqüències: desconeixement de la sexualitat humana, ús infreqüent dels mètodes contraceptius, molts embarassos adolescents no desitjats, malalties de transmissió sexual, estereotips i prejudicis sobre el funcionament del propi cos i de l'altre sexe. Aquestes mancances formatives suposen un desenvolupament deficient de la personalitat. Per això, l'educació afectiva i sexual pot ampliar els nostres coneixements, eliminar els prejudicis sobre el sexe i rebutjar les actituds sexistes. Aprendre a viure la sexualitat. Tradicionalment, el criteri per acceptar a distingir el que és normal i anormal a la sexologia era fonamentalment religiós i cultural. La sexualitat es justificava per la seva perspectiva reproductiva. D'aquí ve la consideració del plaer, la masturbació o l'homosexualitat, com a fenòmens anormals, immorals o viciosos. El comportament sexual depèn de les influències socioculturals, així com de les circumstàncies particulars i de la psicologia de cada individu. Funcions de la sexualitat. La sexualitat, en els éssers humans, significa molt més que un simple mecanisme de reproducció posat a la nostra disposició per la naturalesa. L'amor, la tendresa i el plaer sensual són l'últim estadi d'un llarg procés evolutiu. Les principals funcions de la sexualitat són la comunicació, el plaer i la reproducció. La comunicació. La comunicació i la relació interpersonal són imprescindibles per al desenvolupament físic i psicosocial de l'ésser humà. El contacte corporal, mirades, carícies, petons, abraçades, transmet sentiments i afecte. És un llenguatge més sincer que el llenguatge verbal. La comunicació afectiva no sempre necessita paraules. El plaer. Al llarg de la història, la tradició judeocristiana ha considerat que el plaer era pecaminós i que l'única funció de la sexualitat era la procreació. Aquestes idees van conformar una mentalitat que dificultava la consecució de plaer. No obstant això, les sensacions de plaer i desplaer són les primeres que experimenta l'ésser humà i són indispensables per al desenvolupament personal. El plaer és un resultat d'una relació gratificant amb un mateix i amb altres persones. Per tant, és un valor humà que cal desenvolupar i cultivar. Reproducció. Tot ésser viu, des dels bacteris fins als mamífers, té la funció reproductora al secret de la perpetuació de l'espècie. Encara que la sexualitat es permet a la vida de l'individu, la seva capacitat reproductiva es redueix a certes edats. Actituds vers la sexualitat. Les actituds són sentiments més que idees lògiques. No són fruit d'un acte raonat o deliberat, sinó disposicions valoratives, amb tres components: cognitiu, afectiu i conductual. Els diferents components de l'actitud formen una estructura que tendeix a romandre estable. En diferents ocasions es poden produir contradiccions entre ells, que solen ser l'inici d'un canvi d'actitud. De vegades, el pensament de l'individu es contraposa amb els seus sentiments o accions. El desenvolupament psicosexual humà. Sigmund Freud rebutja la concepció popular i científica de la seva època, que sosté que la sexualitat apareix en el moment de la pubertat, que té un objecte natural i una finalitat. Per a Freud, el desenvolupament psicosexual humà és un procés que travessa diferents estadis o fases: oral, anal, fàl·lica i genital. Fase oral. La boca és la primera zona de plaer. Els petons i carícies, el contacte amb la pell materna, en mamar, la succió, etc. Són actes plaents per al desenvolupament del nadó. L'evolució psicosexual dels nens i les nenes dependrà de les sensacions plaents i de la seguretat que experimentin en aquesta fase. Fase anal. En el segon any de vida comença l'educació en el control dels esfínters, que desplaça l'interès infantil cap a la zona anal. El mecanisme de retenció i expulsió dels excrements té un marcat significat psicològic. Si els pares són molt estrictes en els seus mètodes, poden generar dues reaccions: retenir l'afecte, restrenyiment, i desenvolupar un caràcter obstinat, o rebel·lar-se, expulsar els excrements en un moment inoportú i generar trets de caràcter destructiu. Fase fàl·lica, adípica. L'interès es desplaça cap als genitals. S'estableix la diferenciació psicosexual masculina o femenina i la identificació amb el pare o la mare. Durant aquesta fase apareix el complex d'Èdip en els nens i d'Electra en les nenes, que consisteix en l'atracció cap al progenitor del sexe oposat, a qui es vol posseir, i l'hostilitat o rebuig cap al del mateix sexe. Període de latència. Cap als 6 o 7 anys comença una etapa
en què els impulsos es mantenen en un estat de quietud. Fase genital. A partir de la pubertat s'inicia l'última fase de desenvolupament psicosexual. Es produeix l'organització i la maduresa sexual i es reafirma la identitat sexual de l'home i la dona. L'organització final de la personalitat individual dependrà de la contribució d'aquestes 4 fases. Freud estableix una ruptura entre el sexe com a funció biològica al servei de la reproducció i la sexualitat humana, que no és un fet natural, sinó que es construeix en una complexa història de relacions intersubjectives. El complex d'Èdip. Sòfocles, en l'obra Èdip Rei, va exposar la tragèdia que va viure Èdip, el conflicte que tots els éssers humans patim durant el procés de maduració. Quan Èdip va néixer, un oracle va pronosticar que estava condemnat a matar el seu pare i a casar-se amb la seva mare. Aquesta predicció es va acabar complint. Segons Freud, aquest relat assenyala de forma simbòlica el complex que tot ésser humà ha de superar en la infància. L'odi al progenitor del mateix sexe i el desig cap del sexe oposat. Superada aquesta etapa, el nen s'identifica amb el progenitor del seu mateix sexe, el pren com a model i interioritza els seus preceptes. Moltes gràcies per escoltar-nos. Això ha estat tot.